creo primer lo que vamos a aprobar, que no se arreglar, porque si o aprobemos para que calle la boca y aprobemos el presupuesto y tal, y después feu lo que voleu, pues si cufren lo que voleu, ahora pues están los nuestros mandos aprobarlo o no aprobarlo, porque nosotros tenemos mayoría y presupuesto que podemos aprobarlo. No vos en plata para res, ni para decidir, ni para modificar, ni para res. Pues ya está, respeto la nuestra opinión y vos demanem consens, ya está, para aprobarlo todo. Ahora, si cada vez que paguem una factura, tinc que tirar-los, fer una reunió i veure si estan ben gastats o no estan ben gastats, dis-me entonces per què falta un equip de govern. Entonces no falta un equip de govern. El equip de govern té que governar. I governar implica prendre decisions. Si cada volta que tinc que pagar una factura o cada volta que es fundisca una perilla, farem una reunió, mireu, s'ha fundit una perilla. Vos pareix bé que la canviem? Vos pareix que destinem aquests 20 euros a canviar la perilla? És que si n'hi ha un govern, tant així en l'administració local de l'Ajuntament, com un govern en València, com un govern en Madrid, és precisament per a governar. I governar implica prendre decisions. I ja està. És que l'altre no seria diable. O sigui, si cada volta que tenim que gastar-nos un euro, tenim que fer una reunió per veure si els pares bé que ens gastem 100 euros en això, doncs apaga-ho o no. Entonces, per què volem un equip de govern? ¿Para qué vol un alcalde y un regidor y un equip de lugar? ¿Para qué ho volem? És que no tindria sentit. No tindria sentit. Això seria, no podria tirar avant. I és el que ha dit Juanjo, és que portem ja diversos anys que només és posar traves. I ja ho has dit un pleno. No pensem consentir que paguem aquest ajuntament. L'ajuntament en 4 anys ha reduït el deute del 112% al 62%. Estem lluny a gent, estem fent inversions, estem fent cosetes. I és que no ho va parar. Jo sé que això no ho passa mal, però és que no ho va consentir que parem a l'Ajuntament, perquè va tot vulgar. Si també és que l'equip de govern, perquè governa el poble, cada volta que té que gastar-se dos duros, té que donar permís a l'oposició, entonces, per què governem? Algú entén? Esteu entenent el que estic dient? Per què governem entonces? Si no podem prendre ninguna decisió. Si hem de canviar una perilla, tenim que, o de fer un pago, o que creiem convenient fer aquest gasto, tenim que donar permís a l'oposició. No governem. Per això, jo vaig anar a casa, m'aneu a casa, venim vosaltres, i ja està. I cada volta que estic a casa un euro, molesteu sent cridant-nos, che, Enrique, Juanjo, Mari Carmen, Vicent, volem gastar un euro en aquesta perilla del terra que s'ha fundit. Fem una reunió, a veure si vos pareix bé que m'ho gastem. Però, a veure, és que així ja no podria funcionar. Així ja no es pot funcionar. És que jo, és que no sé, costa molt d'entendre això. És que no ho sé. Jo m'agradaria que conegueu, tots els que esteu ací, quines són les factures de les que estan i els pagaments dels que estem treballant, i parlant, i consensuant, i dient, i negant-nos. Ni són quan tinc que canviar una perilla, ni quan tinc que comprar un boli, ni quan tinc que comprar res. Subvenció Col·legi Verge de la Font. Subvenció Col·legi Santana. Subvenció Colombaire. Subvenció Escaus. Subvenció Casaós. Subvenció Associació de Pesca. Subvenció Muntanyenca. Subvenció Club Ciclista. Subvenció Club Futbol. Agrupació Musical. Subvenció Moros i Cristians. Subvenció Comissió de Festes. Subvenció Club Jubilats. Ames de Casa. Càritas. Vies Públiques. Energia Guarderia. Comunicació Guarderia. Energia Agrupació Musical. Manteniment del local dels multiusos. O sigui, més 7 o 8 paregudes. Energia de l'Ajuntament. Aquestes són les factures que cada mitja hora ens hem de cuidar a l'oposició per a consensuar si arreglen una perilla o compren un bolí. No estem parlant d'això, Enric. Estem parlant de les associacions, de les quantitats dels diners que pensem, que assisten tots, per a discutir-les, debatre-les i pagar-les per supost. No estem parlant del que estàs dient a la gent, que si canvieu una perilla, per què esteu així? No, estem parlant de subvencions, que això en una reunió s'aclareix. En una. I ja està, que és la mateixa que ara.
ara venen posat a favor i punto. Ja està, Enric, no digues que si cada volta perquè esteu així, però esteu així, fem feina, molta, claro, però si esteu governant, per suport, però els 63.000 euros dels que estem parlant nosaltres són esto, no has de canviar perilles ni de lo que estàs dient, pareix que cada euro que t'has de gastar tenim que nosaltres aprovar-ho. Euro com? Si són 3.000, 1.000 i pico, que són associacions, subvencions que s'han de pagar i anem a votar a favor, segur. Però estem demanant que ho fem al revés. Abans de gastar-ho o donar-ho, ho consensuem i ja està. Ara, si tu entens que consensuar això és cada factura i cada euro que ens gastem, hem de consultar-ho, doncs entenc que no m'ho consulteu. Però per a nosaltres no és el mateix, el que esteu dient, que això. Però que estem així discutint. Però com a tots hem dit, en algun moment han dit, per què has comprat això? Perquè l'altre dia ens vam ensenyar dues carpetes de xina de factures. Ho vam dir, no? No ho sé, ho vam ensenyar. Aquestes factures t'ha de dir jo per què has comprat això, per què no has comprat això. El vam dir, no? El vam dir, això de què és? I això on és? I això fa que s'ha gastat? Això sí, però t'haurem saber-ho. Però donar-te permís per comprar un boli, per comprar i per comprar una perilla, seria la primera volta. Nosaltres el que estem discutint són els 63.000 euros de so, que pensem que som regidors i lleguem a saber quant pagues i la quantitat. I ja està. No els bolis i les perilles i els euros. Quantes voltes hem... Sí. Quantes voltes hem pagat així les subvencions de les associacions? Quantes voltes? Una, dos, tres, quatre, cinc... Se'n recordeu que ho explico normalment? Quantes voltes ho hem parlat? Quantes voltes hem dit que era un compromís de l'equip de govern pagar les subvencions? Així n'hi ha quantes? O no es pagaven? En l'anterior legislatura, que l'altre, que no es pagaven, com el cas de la música. En la legislatura que està aquest equip de govern, que estan pagant-se tots els anys. I des de l'any passat estem pagant les subvencions a principi d'any, com ha sigut el primer any, que les paguem a principi d'any, perquè les associacions, que avui nosaltres tenim una associació d'aixes, puguem disposar dels diners prontes per a poder fer la vostra planificació, això sí que ho han parat en diversos plenos. És que pareix que ho tinguin de nou. Pareix que ho tinguin de nou. I després, aquí també s'ha dit manteniment del centre. Es tenen com una porta, o es produeix una perilla. Energia elèctrica de l'Ajuntament. Anna, trobeu que per pagar la llum i el dron de l'Ajuntament vos ho tenim que dir. Vos tenim que parar per més. Per l'amor de Déu. Per l'amor de Déu, dona. Vull dir que em tira encara que paguem a les associacions i que paguem el manteniment de l'edifici del centre i el manteniment de l'energia elèctrica de l'Ajuntament. Així hem parlat moltes coses de les associacions. Les pares de quatre d'un primer parat que pareixen i no se'n recordeu. No se'n recordeu quan així vos diuen que els pressupostos els tenien que aprovar per poder pagar les subvencions. I això s'ha parlat així, vamos, en tots els dits. Algú d'aquests plenos s'atrevia a dir que això no és veritat, per favor? No sé, així vam parlar moltes coses. Però vosaltres és buscar i rebuscar i rebuscar i rebuscar. Sí, què voleu que fem? És que ja no sé. Enric, en quals plenos se recordeu el Partit Popular i el Bloc van demanar, per favor, que pagares a les associacions que no podien treballar conforme estaven treballant? En quin mes vas pagar a les associacions? En quants plenaris van tractar el tema de les associacions perquè es pagaren? En tres. En aquests tres serà quan parlaven de les associacions, no de les quantitats ni del res. L'any passat ho deien pagar, quan era? Setembre, octubre? En un any ho has pagat antes? Però no acabes de dir que sempre a principis d'any? No va poder ser. Jo he dit que sempre pagava subvencions a principis d'any. Ai, Anna! L'any passat quan les vas pagar? No està sorda, per l'amor de Déu! Quan les vas pagar l'any passat? No me recordes si a setembre no va ser, però... Però jo he dit que enguany, el primer any, he dit que enguany ha sigut el primer any que hem pagat les subvencions a principi d'any, ho acaba de dir? Sí, vale. Doncs no, ara diuen que jo he dit que, o de sempre, és que m'ho de sempre, Anna. Que es paga a principi d'any, en dir. I la gent, està clavant-se la gent. Anna, ha dit que enguany era el primer any. Perdona, doncs perdona, demanes disculpes, perdona. No cal demanar disculpes, Anna. Com has dit tanta cosa, demanes disculpes per no haver entès bé eixa coseta. Anna, no cal demanar disculpes. Sí, en
Pero usted no me disculpes, porque a mí me van a demandar disculpes cuando me engañe. Y hacerte la más culpa y ya está. Perdón. No, de manera que digues en cuatro plenaris la oposición, que justamente era la oposición, el van demandar que por qué no os pagaba las asociaciones. Y yo me voy a decir que para pagar las asociaciones tenían que aprobar los presupuestos. Si vols sentir tot... Ja s'ha aprovat. Clar. Ja s'ha aprovat. Sí. No, però vas tindre que agarrar-hi. Vas tindre que agarrar-hi. I fer convenis nous, vale, apoyant-me en la capacitat que parar, que si ho he dit, en diversos abordats administratius per a veure com podíem fer allò que vosaltres apostes és que algú ha fet, que era aprovar els pressupostos. Si és que la gent ho sap massa. És que no sé. És que és l'extrem de sempre. Però bé, com és competència del ple, no? No passa res. Si voleu votar en contra, estem en el nostre de votar en contra. No estic tranquil, que les factures estan pagades. I les subvencions estan pagades, que és el que a mi m'interessa. Que vosaltres, Enric, també estem tranquils perquè estan pagades. A veure, jo dic que... Us preocuparia si no estarem o no us pogueren pagar, però estem tranquils perquè estan pagades. Per això, votem en contra tranquil·lament, perquè estan pagades. Molt bé, doncs ja està. Parece correcto. ¿Alguna intervención es? Pero alusión es poco entendido. No, ahora no, después. Gracias. ¿Vota a favor? ¿Vota en contra? Abstención. Vale. El segundo punto del orden del día. Es la aprobación del compte general del 2014. El compte general són tota la... Sabeu que ara estem molt controlats pel Ministeri, per l'Ajuntament. El compte general és tota la comptabilitat, tots els documents de l'Ajuntament del nivell comptable, que el que es fa és, per llei, hem de traslladar-ho a un programa informàtic que el que fa és treure aquests documents com si fos una empresa privada, segons el pla general de compte. De comptabilitat, d'acord? De tot el que està així és això. Diu que això ha de ser aprovat pel pleno, tota aquesta documentació ja està enviada a Madrid i fiscalitzada, i llavors simplement és agarrar i aprovar-se en el pleno. N'hi ha que dir que vam fer una comissió informativa en la qual la senyora secretària i jo mateixa vam fer una comissió de comptes o d'Hisenda, en la qual la senyora secretària i jo mateixa vam explicar a senyors regidors, en concret José Ramón i la senyora Ángeles, tots els dubtes que vam tindre sobre el compte general. La reunió va durar dues hores quasi va durar la reunió, estava jo mateixa, Mari Carmen, la senyora secretària, Ángeles i José Ramón. Allí vam explicar tot el procés, que això és simplement un acte administratiu en el qual es fa el traslado, i després de dues hores la senyora Ángeles va pensar que s'abstenia i el senyor José Ramón va dir que votava en contra perquè no es fiava. I va explicar que això són els comptes que es porten al Ministeri de Madrid i rei volta que no es fiava. Per tant, suposa que volem que passa ara. Però que sapigueu això, que el plan el compte general 2014 és simplement la calculació de dos comptes de l'Ajuntament traslladar-ho a una comptabilitat impresa, d'acord? La proposta és, han seguit el castellà perquè el tenen castellà. Vist que estigui de tràmit de la integració d'aquesta llei de l'Ajuntament. No sé. Vist que estigui de tràmit de l'Ajuntament, ho sentiu ara. En la intervención de este ayuntamiento relativo a la rendición de la cuenta general del ayuntamiento para el ejercicio 2014, visto el artículo 212 del Real Decreto 2/2004, en el que se aprueba el terreno sobre la ley reguladora de las haciendas locales, visto finalmente el informe de intervención de fecha 1 de junio, dictaminada por la Comisión de Hisenda, constituida en Comisión Especial de Fuentes de fecha 26 de agosto y publicada en el boletín número 156 de fecha 14 de agosto de 2015, i no haurien ser presentant ninguna reclamació, la proposta és aprovar el compte general en el següent resum. Balanç de situació, actiu i mobilitzat, 1.600.000, 981.000 i 92.
actiu circulant 1.752.521,39. Total actiu 12.361.531,39. Passiu, fons propi, 9.578.067,07. Crèdits a llarg plaç, 1.867.534,28. I crèdits a curt plaç, 915.908,96. Total passiu, 12.361.531,39. Recompte de resultats, a 31/12/2014, els gastos ascendixen a 2.486.642,47. I els ingressos obtenuts han sigut de 3.777.053,26. El resultat, per tant, ha sigut positiu amb un ahorro de 1.290.779. El resultat pressupostari és el següent. Operacions corrents en engendre reconeguts 3.174.258,23. Obligacions reconegudes 2.413.614 en ESA. Resultat pressupostari 760.743,53. Operació no pressupostària és dret reconegut 630.051,97. Obligació reconeguda 232.295,30. Resultat pressupostari 297.756,67. Total d'operacions no financeres 3.704.310,20. Obligació reconeguda 2.645,18. El resultat és 1.058.517. Passius financers en obligacions reconegudes 6.398,39 i els resultats són menys 6.398,39. El resultat pressupostari en els drets reconeguts són 3.704,39 i les obligacions 3.267,39. El resultat pressupostari són 431,39. Crèdits gastats financiats amb els remanents de solidaritat per a gastos generals 450.000. Les desviacions de finançament negatives, no. Les desviacions financeres positives, 5.244,00. Total serien 453.755,00. I el resultat pressupostari ajustat seria 1.791.857,73. Remanent de tesoreria. Esforç líquid són 775.738,00. Les despendes de cobre, 2.482.488,73. Que es deriva del pressupost corrent 693.620,34, de pressupost tancat 1.264.468,90, d'operació no pressupostari 52.637,07, menys escobres pendents d'aplicar 1.207,59, obligacions pendents de pago 636.693,45, que es descompon en el pressupost corrent 42.570,68, de pressupost tancat 1.457,76, d'operació no pressupostari 669.248,90 i pagos pendents d'aplicar 84.576,89. El remanent de tesoreria és 2.140.633,36, saldos del gros o cobro 594.029.